mercat medieval, de fet, és la primera activitat que obre tot el calendari de festes de Nadal. Comencem amb la Fira Medieval, després ja començarem totes les activitats programades tant per Reis com per Nadal, fins i tot aquest any amb una novetat, que és el Festival al Carrer de Nadal. Enguany el que tenim són més parades que l'any passat. L'any passat sortíem de la pandèmia, enguany jo espero que novament els carrers estiguin plens de gent. La participació de parades, com he dit, és més important que l'any passat i per tant el que esperem és que aquest cap de setmana sigui un gran cap de setmana pels ciutadans i ciutadanes de Viladecans. Portem ja 16 anys organitzant el que és la Fira Medieval a Viladecans. Ara donarem tret de sortida doncs, a aquesta 16a fira. És una fira important a la ciutat i a la comarca, al Baix Llobregat, també econòmicament, no? Perquè és una fira on ens passaran milers de visitants a visitar el que és la població de Viladecans. I a més aquest any, tot i sortir ja de lo que és el Covid i tenir una fira doncs, ja una mica més dintre la normalitat, també se'ns ajunta una mica amb el Black Friday, no? I aquí doncs, se'ns ajuntaran dues ocasions que ens faran una explosió aquest cap de setmana doncs, per fer bullir el que és tot Viladecans. Donem per inaugurada la Fira Medieval 2022. Hemos visto una escena muy bonita en la cerca de la plaza, que estaban ahí luchando, súper espectacular. Y bueno, me encontré con este chico también y son muy majos. Y oye, que venga todo el mundo, que esto no se ve todos los días y que este año ha subido mucho el listón la feria y estamos encantados. Molt bé, que és molt divertit i que hi ha moltes activitats de nens i moltes coses, i mercadillos. I... Ah, muy bien, muy divertido. Ayer fui con mi hijo también y comió chucherías, pintó, dibujó. Está muy bien. La feria medieval está muy bien, la verdad, para los niños y para la gente adulta, sí. Ya, me parece estupenda, como todos los años, y más disfrutando de la pequeña. Viendo cómo la pintan, bueno, y disfrutando cómo lo pasan los pequeños. La Feria Medieval pinté unas figuras y la tengo en casa. Ahora estamos aquí, que cuando me he acercado a la puerta, con oír los sonidos ya me ha dado miedo. Me agradan las medievales. Me gustan los medievales. Me gusta la Feria Medieval. ¡Me gustan los medievales! ¡Ea! Me gustan los medievales.